Aquest dimecres, novament, un cel serè al matí, hem tingut condicions molt tranquil·les, un temps molt tranquil, amb la presència, això sí, a partir de migdia, d'alguns bancs de boira, ja que han començat a sorgir al nord del Cap de Creus, a la zona de Llançà, al Port de la Selva, i que de cara a la pròxima matinada s'aniran extenent. També durant aquesta tarda ja s'observa el creixement de nuvolades que ens estan deixant alguns ruixats amb tempesta a punts del Pirineu i que novament de cara a demà podrien reproduir-se en aquest sector del país amb ruixats en general d'intensitat entre feble i moderada i que no deixarien grans quantitats de precipitació. Per tant, el dia de demà començarà amb un cel serè en conjunt arreu del país, amb la presència de possibles bancs de boira a la zona de la Costa Brava, especialment sobre el mar, i a la tarda, això sí, novament el creixement de nuvolades que tornaran a deixar alguns ruixats, concentrats el dia de demà sobretot cap al sector del Pirineu Occidental i a l'espera els pròxims dies de la pujada de temperatures que serà molt notable. Si bé demà podrien baixar lleugerament les màximes, a partir de divendres i de cara al cap de setmana se'ns tira a sobre una massa d'aire molt càlida que farà que les temperatures màximes i també les mínimes pugin de forma notable. Per tant, els pròxims dies continuarem amb un temps marcat per al cel serè en conjunt, amb el creixement de nuvolades a la tarda i, sobretot, el més notable serà aquesta pujada de temperatures que farà que tinguem valors molt alts, temperatures molt càlides al cap de setmana. Això és tot des del Servei Meteorològic de Catalunya.